Bon dia a classe i avui vaig a fer-li una entrevista a un migrant i que es va presentar ara mateixa. Bon dia, m'anomene Wally Ahmad, ja em coneixereu, soc de la vostra classe. Vale, Wally, on vas néixer tu? Jo vaig néixer a Pakistan en un lloc que s'anomena Rawalpindi i després em vaig mudar a Sargodha, que és altre poble, que és on està la meva casa de Pakistan en aquest moment. I tens algun record d'aquests moments allí quan eres xicotet? Tinc records pobres de algun que altre. Per exemple, jo jugant amb els meus cosins, recollint fulles del sol, posant-li nombres i vendent coses de la meva casa i fent tonteries, bàsicament. O sigui, vivires allí uns pocs mesos, no? Clar, vaig viure 6 mesos allí i després el meu pare, que ja vivia des d'abans en Espanya perquè havia encontrat millors oportunitats, va invitar, o sigui, va a comprar viatges per a mi i per a la meva mare per a Espanya, per a que poguérem viure millor. I clar que vic millor que allà, molt millor. Comprenc. I per què van abandonar Pakistan? Per la situació econòmica, no? Clar, més que per la situació econòmica, que sí, és molt important, és perquè, ho vaig dir clar, Pakistan és un país que no està molt desenvolupat. Eso sí, fa un any, crec, van empezar a innovar en el seu país, que no són innovacions així, però allí sí. I clar, estan millorant, però no van a... no crec que arriben a ser un país primermundista fins a 20 anys, com a mínim. I has tornat a anar allí? Sí, normalment cada 2 anys abans jo anava i pues, anava i visitava els meus cosins i això, però fa un any ja no, el meu pare em va dir que ja no anem a ir perquè la meva situació acadèmica no és molt bona i, clar, entonces a soles aniran els meus germans i la meva mare a partir d'ara i jo i el meu pare ens quedarem ací a Espanya. O sigui, que estàs castigat més o menys pel baix rendiment acadèmic. No, no està castigat. Realment mi padre estava molest perquè sóc un fill de puta i no feia els deures. Què és el que més t'agrada d'allí, de Pakistan? No hi ha moltes coses que m'agraden més que en Espanya, però el que més m'agrada de Pakistan, per exemple, seria que hi ha zones. La realitat és tot el país. En tot el país pots collir una moto i posar-te a conduir-la. Jo he vist a xiquets de 12 anys muntant en moto i xiquets de 13 anys conduint un cotxe. El meu pare va començar a conduir cotxes des dels 10 anys i jo des dels 10 anys no conduïx moto fora de mi casa. En mi casa tinc un pati molt gran i ahí els meus tios m'han ensenyat des de fa molt de temps i clar, ara me considere molt bo conduint motos. Se me olvidó lo que te iba a decir. Espera, voy a preguntar. O sea, voy a... así. O sigui que en realitat hi ha zones per a conduir moto, però en realitat es conduís per tot el país, no? No, realment això de les zones és totalment mentira. I no, la policia no te fa ni cas.
aunque tingues 12 anys, si estàs conduint una moto, no hi ha problema mentre que arribes hasta el sol. ¿Qué es el que menos te gusta, te agrada? ¿Qué es el que menos te agrada allí de Pakistán? De Pakistan el que més m'agrada és, per exemple, que Lahore, que crec que és la capital, és la ciutat més contaminada del món i jo no em pensava que fora la més contaminada, però sí que es nota que hi ha molt de pols i pareix niebla. O sea, tú has estado allí y puedes confirmar que es horrible la situación, ¿no? Puc confirmar perfectament que és un asc i que realment no viviria allí ni per 1 milió d'euros. Y ahora una Primer perquè els euros no funcionen allí, però més perquè és molt, molt poc avançat i molt contaminant. Y ahora una pregunta que no té molt que veure amb tu, però sí més en la situació del teu país, és què opines de les dones allí? Que jo he escoltat coses com que no poden eixir de casa soles, que tenen que estar sempre acompanyades d'un home i coses així. Sí, jo et puc dir no molt perquè no sóc una dona i tampoc he sentit ni he vist així molts casos, però sí que he vist que, per exemple, dones de major de 50-60 anys, sí que hi ha alguna que altra anant per la calle, però generalment fins als 50 anys no és normal veure a una dona sola per la calle, més que nada perquè és perillós. Entenc. I ara una pregunta que ja sí que té més a veure amb tu és com va ser la teva adaptació i la teva família així a Espanya? Jo quan vaig vindre no hi ha molt misteri en això perquè vaig vindre en avió i quan vaig vindre vaig arribar i realment no es va fer molt difícil, ni difícil, realment va ser molt fàcil, com si fos el meu país, acomodar-me perquè tenia 6 mesos. No sabia ni dir dos paraules en urdu i pues em vaig acostumar molt fàcil i crec que sé molt millor el urdu o sea, el espanyol que l'urdu, perquè l'urdu no m'agrada i no he volgut aprendre-lo. Però tu sí que saps parlar l'urdu i el parles a casa amb els teus pares, no? I això. Clar, jo sé parlar-ho perfectament, bueno, perfectament no, però puc tindre una conversació perfectament i sí que ho parlo amb els meus pares a casa perquè els meus pares han estat tota la vida parlant urdu i per això se'ls fa molt més fàcil fer això. I ara l'última pregunta, què preferís, Pakistan o Espanya i per què? Jo clarament prefereix Espanya deixant de la que hi ha molts canis i no m'agraden gens els canis i en general la gent sí que és molt bona i molt amable, es pot parlar perfectament amb aquella gent y la veritat és que en Pakistan no és així. En Pakistan la gent és poc sociable, no és tan amable, no com jo, que jo sóc molt amable i molt sociable. I, clar, preferís molt més Espanya que Pakistan per aquestes raons. Bueno, pues així despedim l'entrevista i es pot veure que a Wally no li agraden gens els canis i bueno, No fins aquí la m'agraden frase. els canis.